El Consorci de Bombers de València, amb 3 dotacions d'Alzira i Xàtiva i diversos comandaments, han treballat a un greu accident a l'A7, a Rotglà i Corberà, del que es va rebre avís a les 10:20 de la nit de diumenge. Fins al lloc també es van desplaçar diverses ambulàncies del SAMU i de suport vital bàsic per a atendre i traslladar els ferits fins als centres sanitaris. 4 són els vehicles implicats. Com a resultat de l'accident, s'han produït 5 víctimes mortals i 3 persones han resultat ferides sent ateses pels mitjans sanitaris. Segons fonts del Centre d'Informació i Coordinació, les persones que han perdut la vida són 2 dones de 18 i 89 anys i 3 homes de 20, 21 i 87 anys. Respecte als ferits, són 4. Una dona de 77 anys, una dona de 66, un home de 65 i un jove de 18 anys. A hores d'ara es desconeixen les causes de l'accident, encara que des de trànsit s'apunta la possibilitat que un dels vehicles circulara en sentit contrari i col·lisionara frontalment contra almenys un dels 3 vehicles restants. L'accident de trànsit va ocórrer en el quilòmetre 395 de la A7 en sentit cap a Alacant. La gravetat del sinistre va obligar a tallar la circulació en eixa direcció i a desviar el trànsit a l'altura de Xàtiva.